Bé, doncs per mi el tennis taula és una manera de viure, és la manera que entenc jo com és el meu dia a dia i al final jo crec que tota la meva vida, tot el que faig s'envolta al voltant del tennis taula des de fa ja molts anys. També ha sigut una manera d'integrar-me molt a la societat, tenir l'oportunitat doncs, de viatjar molt, viure experiències espectaculars, coses que segurament, doncs, segur, soc molt privilegiat. I realment ha sigut de les millors coses que m'han pogut passar mai, el conèixer i començar a practicar el tennis taula. Tenim un repte tots molt gran, que és el de donar a conèixer a la societat el que són les capacitats dins d'un món on la persona amb discapacitat doncs, és valorada per aquesta discapacitat. Nosaltres, doncs, bueno, sempre la gent en el primer moment que ens veu, el que li ve al cap és allò que no podem fer, allò que ens limita. Jo crec que nosaltres la gran aportació que fem a la societat i que cada cop, doncs, gràcies a que els mitjans ens donen una mica més de repercussió, el que fem és aportar aquest valor, no?, de que en un món on la discapacitat és el que doncs, preval, a nosaltres se'ns conegui per la gran capacitat que tenim cadascú de nosaltres bueno, practicant el nostre, doncs, el nostre esport. La sensació que tens en el moment que quedes campió del món és que tot l'esforç doncs, que has fet durant tant de temps, molts anys, doncs, ha valgut la pena i sobretot doncs, aquells moments en els quals doncs, t'has sentit moltes decepcions i t'has plantejat doncs, si ho deixaves, no deixaves, si continuava, doncs, que realment l'haver continuat i haver lluitat doncs, realment valgut la pena. Jo recordo de jove, tenint l'edat doncs, habitual que t'agrada sortir de festa i tot, doncs, sacrificar molts caps de setmana per entrenar, per anar de competicions. També doncs, a nivell d'estudis sempre ha sigut la cosa, ha sigut tot més dificultós, no tenia potser tantes hores per poder dedicar-li, m'havia d'optimitzar més. També doncs, evidentment això implicava doncs, uns esforços sempre addicionals i després doncs, moltes coses sacrifiques al llarg de la teva vida. Nosaltres fins i tot quasi a vegades sacrifiques salut i tot. A vegades tens moltes lesions, portes el cos bastant al límit i bé, i tot doncs, per una il·lusió, per una cosa doncs, que al final t'aporta moltíssim, que saps que ets un privilegiat, que pots aconseguir una cosa única, que altres persones probablement doncs, no poden aconseguir. I bé, això és la gran satisfacció que després t'emportes a haver lluitat tot aquest temps. Tens l'habilitat de pensar, ostres, què, ho deixo, no aconseguiré mai, no, ja potser no em compensa, no em val la pena, m'he d'orientar cap a altres coses. I doncs, arriba un moment que les coses surten millor que mai, com ha sigut aquest cas, i que penses que, doncs, que totes aquestes vegades que t'has aixecat i que has continuat doncs, han valgut molt, molt la pena.